Molt bones! Avui ens tornem a trobar a Sant Vicenç de Castellet, a la casa de naixements Migjorn, amb la Montse Catalán, on l'últim dia va quedar pendent explicar el projecte que han portat a cap, anomenat el Part és Art. Un projecte on gira entorn a reconèixer la importància del part i valorar el paper fundamental que tenen les dones al crear vida. I com sempre, benvinguts a Eufènix Barcelona. Hola, bona tarda, família d'Eufènix. Avui tornem a estar aquí amb la Montse Catalán, que ens explicarà el Part és Art. I estem aquí precisament en un lloc que ha vist néixer tants nens, que és pensar que aquesta banyera ha portat tanta vida, és algo impressionant, impressionant. I ens agradaria molt que la Montse ens pogués explicar una mica tot aquest miracle de la vida. Doncs, bueno, jo contenta una vegada més i agraïda que el Jaume i companyia estigueu aquí i us hagueu interessat, no?, per tot aquest moviment que hem creat. Sí, fa 24 anys ja que tenim aquesta caseta de naixements i en aquesta banyera acompanya molts parts, no volguem dir que tots els nens hagin nascut aquí, els nens, les criatures, no? Però sí que moltes mares, pràcticament totes, han tingut algun moment del seu part acompanyat, endolcit per l'escalfor d'una aigua a dins de la banyera, no? Doncs sí, i ara ja potser aviat podrem poder parlar d'uns 2.000 criatures que han pogut néixer dintre d'aquest entorn, no? 2.000? Bueno, anem pel camí, no sé exactament, jo ara els números no... Però és impressionant. És molt. Quan entres aquí, jo encara ara que ja estic jubiladíssima i fa dies que no entro per assistir a cap part, però sí que quan entro respires aquest ambient de que aquí han passat coses molt maques. I és així. No molt maques. Encara em dona molta satisfacció. Les més maques. Les més maques. Les més maques. Bueno, doncs quan Migjorn havia de fer 20 anys, al preparar-lo, pel que sí, vam anar veient que volíem posar el part a dintre l'art. Què ens va passar? Que havíem volgut buscar una mica com estava representat el part dins d'aquest art. I llavors ens vam trobar que, si vosaltres entreu a Google i busqueu informació, veureu que hi ha molt poca representació del part a dintre l'art. I curiosament ens vam trobar amb coses que vam simplificar una mica i vam fer aquest quadre, que després el podreu veure en detall, però aquí veiem que a internet parts que estan realment representats i sobrerepresentats és el part d'Atenea, quan Zeus l'apareix des del seu cap. O sigui, Atenea neix del cap de Zeus. Venus neix del semen que cau a les aigües i Venus neix de les aigües. Eva, més propera a la cultura d'aquí, Eva neix de la costella d'Adam. Hi ha tota la història del paradís i com la Verge Maria sempre ha estat representada aixafant el cap d'una serp que simbolitzava una mica el tema de la sexualitat femenina, de la sensualitat i tal. Llavors, què ens va passar? Que curiosament no hi ha el part a dintre l'art, però en canvi sí que hi ha parts significatius de com la història cultural nostra, el patriarcat, per dir-ho d'alguna manera, s'ha volgut apropiar fins i tot del fet de la gestació i el naixement. O sigui, fixeu-vos que és molt curiós. Sembla mentida com no prenem consciència de coses tan reals com aquestes. O sigui, de com el part no tan sols s'ha silenciat a les cases, s'ha tret, s'ha apartat, no s'ha explicat, els nens els venien de París, els portava a la cigonya. O sigui, no només a dintre de la individualitat, sinó que la cultura ha sobredimensionat uns parts que els ha situat fora del cos de les dones. És molt greu, és molt greu. Doncs això ens va animar
que des de Migjorn, preparant el 20 aniversari, vam convocar artistes de totes les disciplines, des de l'escenografia, la dansa, el cant, la pintura, l'escultura, audiovisual, tèxtil, de tot hi era una mica. Vam anar convocant artistes a uns moments de creació. En dèiem moments de creació per posar el part a dintre l'art. I tot això formant un moviment que en vam dir el part motiu de creació social i artística. O sigui, la humanitat sencera ve dels parts. O sigui, si tu vols, els homes no pariu, però en canvi sí que heu estat parits. O sigui, el part és una cosa que ens involucra a totes i a tots. I llavors va ser voler portar el part a l'art que ens va fer convocar aquests moments de creació. A partir d'aquí, la primera cosa que sorgeix és una obra escènica que es diu Dona, vida, dona, que ja s'estrena el 2019 aquí a Sant Vicenç de Castellet. Després d'aquí, el 2020, que ens agafa la pandèmia, a Manresa hi ha una bona receptivitat per part del Casino de Manresa, la consellera de Cultura de Manresa, i hi ha tot plegat que ens diuen el mes de març, que és el mes de les dones, el teniu per fer una exposició de tot aquest moviment o de totes aquestes creacions que han anat apareixent a través d'aquesta convocatòria de moments de creació. I llavors és quan surt aquest cartell, que per això posa 2020, Migjorn 20 aniversari, amb el Part és Art. Aquest logo, aquest format, és d'una pancarta que va penjar del Casino de Manresa i al mig del passeig durant tot el primer temps de pandèmia, perquè vam estrenar el dia 6 de març i el 20 es tancava l'exposició perquè hi havia pandèmia. I llavors no es va tornar a obrir fins al juny, en què es va tornar a obrir la mateixa exposició. Llavors, durant tot aquest temps vam tenir aquesta convocatòria al Passeig de Manresa. Això per nosaltres era un gran què, perquè nosaltres venim de tenir aquest part tan silenciat i tan col·locat. Les dones no expliquen els seus parts, ni els seus fills. Moltes vegades no saps com va ser el teu naixement, perquè la teva mare no te l'ha explicat perquè tu no l'has preguntat. I quan les criatures celebren, ara als 3 anys, ara per molts anys, tot és per molts anys la criatura. Però la felicitació a la mare que ha posat la vida a disposició d'aquella criatura no hi és, no? Llavors, hem anat a buscar això. Al convocar el Part és Art hi van haver obres al carrer. Vam fer obres al carrer Manresa, a la plaça Sant Domènec, al mercat d'allà del barri de la Sagrada Família, amb una obra escènica que també es diu La Loba, que la podeu veure, ja a la pàgina web us pot sortir. I després hi ha el tobogan Néixer, que és un tobogan fet també perquè les criatures estirin i neixen a través d'un cortinatge que és una vulva, i llavors les criatures baixen per aquell tobogan com poden baixar per un altre, però les famílies que els acompanyen i que veuen tirar-se la criatura pel tobogan, que a sobre té un úter, que hi ha els ovaris, que se sent el batec d'un cor, tot això fa que la família que s'ho mira veia el naixement i el part d'una altra manera. I una mica és perquè hem vist la necessitat de canviar l'imaginari col·lectiu que hi ha al voltant del part, que és aquesta por, aquest temor, aquesta cosa d'urgències, d'emergències, d'ambulàncies, de que tot és correcuita i tot són possibilitats de grans desastres. I des d'aquí pensem que amb el molt que han avançat tantes coses dins de la tecnologia, de poder escoltar el batec de les criatures, de poder veure les ecografies, tot això el que ens hauria de donar és una confiança i una seguretat molt gran i allunyar la por. Doncs no, la por segueix tan present com sempre. Llavors aquesta mirada cap al naixement i al part des del món de la cultura pensem que pot contribuir una mica a canviar aquest imaginari col·lectiu, perquè ha estat molt ple d'invocar molts perills i moltes coses i com a l'única solució anestèsies i hospitals i coses així. Llavors aquesta ha sigut la funció.
I també, per altra banda, ho hem posat a dins de l'educació, o sigui, des d'editar uns contes, que ja en vam parlar un altre dia, però també hem plasmat amb un parell de llibres. Quan vam fer 10 anys en vam escriure un que es deia Parir, néixer i créixer. Parir, néixer i créixer, editat per Icària, va ser que les dones explicaven experiències de naixements molt boniques, viscudes en companyia, viscudes com havien desitjat. I ara, quan hem fet els 20 anys, hem fet, juntament amb aquest moviment del Partes Art, hem fet un altre llibre, que és el llibre de Parts feliços. I llavors, Parts feliços també recull una altra visió molt profunda de processos que passen dins de l'embaràs, durant el part i en els postparts, explicats per dones i també amb un epíleg de l'equip de llevadores de mitjorn, que expliquem una mica en quin punt estem amb tot això, on queda aquest tema del dolor, quina ha de ser com podem arribar a les causes i a la resolució d'aquest dolor sense que sigui l'anestèsia la que ens hagi de treure d'aquest punt, no? I llavors, en funció de tot això, hem anat ampliant aquest moviment. I llavors hem anat convocant moments de creació, tant a la Catalunya central, que se n'han convocat forces, com vam estar a Barcelona, a Cala Dona, com hem estat a València, vam estar a Galícia, i per aquí a la vora Taradell vam fer coses ben maques, Santa Coloma de Queralt. A Santa Coloma de Queralt fins i tot hi ha un artista que ha fet una obra perquè estigui exposada en un parc públic, una obra de ferro de 2 per 2 metres, gran, per un parc. I l'Ajuntament està mirant la manera de que ja la puguem posar al parc i tenir-la... És una expressió artística d'una dona parint, que l'escultura és preciosa, però perquè la pugui veure la gent i pugui veure que allò es pot mirar amb uns ulls tendres i a més, súper admirant, no? La força que té la dona, que té el ferro, que té aquella obra i que és la força de cada dona quan està donant a llum, no? Doncs en aquest moviment és en el que ens hem anat bellugant durant aquests anys, no? I ara ja, imagina't, des del 2019 que vam començar amb Dona, Vida, Dona, estem al 24, doncs estem a punt de posar aquesta escultura en un parc públic i entremig han anat passant tota una colla de coses, no? En diferents localitats, en diferents llocs. I ara estem aquí gravant aquesta entrevista amb vosaltres, que moltes gràcies. I que seria genial que la gent entengués i prengués consciència de totes aquestes coses, que en definitiva és la vida, és tot, aquí és tot. El de més, història. I això és el que penso, i només per estar aquí, pensar que aquí ha vingut al món tants nens, és algo impressionant, impressionant. I la veritat, veure com neix una criatura és algo... I tu, Montse, això ho has vist unes quantes vegades. Pues sí. Doncs m'encanta. Moltes gràcies. Aquí acabem i molt agraïts amb la Montse, que ens ha explicat tot el que és la vida amb més pura i més neta que hi ha. I a la propera segurament que ens explicarà una mica les Mares de Terra, que és un altre projecte que estan fent del Partes Art. I només em queda dir que moltes gràcies, Montse, per donar visibilitat a tanta experiència i a tanta vida que has portat. Gràcies. Moltes gràcies, molta salut i fins ara! Ei, gent, us agrada el contingut dels nostres vídeos? Doncs no oblideu a donar-li un like i seguir les nostres xarxes socials. I de nou, moltes gràcies!